Hola. Hola. Sí, ja ho veig. És fantàstic. Què, Coral? Quan vas dir que volies vistes al mar no t'imaginaves que tindries vistes a l'oceà sencer, oi? Oh, sí. Aigua fresca per les nostres brànquies. Què, el teu home complet ho ha complert? El meu home complet. I no ha estat gens fàcil. Perquè hi havia altres peixos que li havien posat l'ull a sobre. És que tenies que veure-ho. N'hi havien per dotzenes. Has fet bé. Aquest barri és fantàstic. Així doncs, no estàs disgustada, veritat? No, de veritat, m'agrada molt. Però Marlin, ja sé que el Cantil és una bona zona, amb bones vistes, col·legis i tot això, però creus que ens fa falta tant d'espai? Coral, amor, ara es tracta dels nostres fills. Es mereixen el millor. Mira. Al despertar trauran el caparró i veuran creuar una balena just davant de la finestra del seu dormitori. Xxxt, que despertaràs els nens. Ui, és veritat. Aquí estan. Semblen angelets. I encara no han pensat els noms. Vols que pensem noms ara? Va, doncs amb aquesta meitat els anomenarem Marlin Junior i aquesta altra Coral Junior. Ja està. M'agrada Nemo. Nemo? Val, un que es digui Nemo, però voldria que la majoria fossin Marlin Junior. En un parell de dies serem pares? Sí. I si no es caic bé? Marlin. No, de debò. Hi ha més de 400 ous. Algun li hauràs de caure bé, no? Què? Recordes com ens vam conèixer? Intento no fer-ho. Doncs ja sí me'n recordo. Disculpa, Ei, senyoreta, no, saps si para. tinc un home enllà? Marlin, sisplau. Acosteu-vos una mica més per poder estar segur. No, va. Aquí està el teu peixet. On està tot el món? Oh. Coral, entra a casa, anem. Tranquil·la, Coral, no els farà res. Anem a casa, vinga.